vaig posar una nota al final de l'ombra dels dies roja, que és el meu darrer llibre de poesia, que diu, he escrit aquests poemes entre 2002 i 2007, mentre sobre l'amable terra acollent i soferta i sobre les atrafegades laborioses ciutats dels homes, plovia guerra, odi, injustícia, i fruitaven arreu l'especulació, el consum ultrat, el crim, la indignitat, la misèria. He provat de recollir l'ombra fugissera dels dies, roja de sang, amb paraules treballades per a ser velles i per a il·luminar el món i la condició dels humans contra el soroll, la indiferència i el silenci. És, aquesta és la raó del títol. En llegiré un poema que es diu El nostre pa de mots de cada dia. Basta el dia esveir el pertinàs somriure de la mort, verda que ha foradat la nit. No juguis amb les paraules, cegades i moltes, fins a ser la farina del pa nostre de cada dia. No hi juguis, perquè el sol fa el seu camí de cada dia, just i roig, el sol, i el dia, basta el dia esveir aquell somriure com la boira a la plana en el son de vegades, causa el forat del somni i un negre vist i espera, que et xucla, que se't veu, corrent d'aigua plujana esdevingut, riu d'agulles que exploren el teu pit, i el temps ja ve a tornar-te els ulls, que s'obren en la fosca de la nit, molt quiets i respires. Les paraules, per saber estimar-les, són divines i diuen sempre el que és. Sense elles, ni arbres, ni roses, ni llum, ni pa, ni sentiments hi hauria. Només la nua veritat de tot, insufrible i tan certa. Ni l'amor ni la mort no hi hauria. El no res, ple de coses, sempre de nit hi hauria. Digues les roses, doncs, a la paret com flairen, i cada arbre pel seu nom anomena, i parla'ns de la llum d'aquesta hora, i del pa, i de les mans que l'han pastat i enfornat, i dels llavis amb què el menges com beses, de les dents amb què el tornes a moldre, i dels ulls, dels ulls sobretot, oberts a la fosca, que el contorn del món i els núvols ignoren i la calma en canvi coneixen que la vela dels somnis aquieta.